Que late la pilota, la dicha. El llançament de Sisi. Més 10. I la clava. Més 10, Sue Bilbao. Quin llançament de Sisis. Màxim avantatge de Bilbao Bàsquet. Més 10. Més 10. El màxim que havia tingut és més 8. La pèrdua i de Kelati. I el cistelló... No, no, i tant que fa mal.